Els 16 equips classificats en primera i segona posició, els 8 grups de la Lliga Catalana, es van enfrontar al Campionat de Catalunya de Clubs. Els participants disposaven de 2 tirades classificatòries, d'on sortirien els 5 equips amb més puntuació que disputarien la final a una sola tirada. Un cop acabades les 2 tirades, arribava l'hora de la veritat, agrupar els resultats dels 3 camps on es van disputar el campionat i localitzar les 5 màximes puntuacions. El primer classificat va ser el Benavent de Segrià amb 752 punts i 60 bitlles, el segon la Galera amb 750 i 62 bitlles, i el tercer el Godall amb 747 punts i 57 bitlles, el quart el Vall-llobrega amb 741 punts i 54 bitlles i el darrer el Colobrers amb 725 punts i 56 bitlles. D'un principi anàvem primers tot el rato i em sembla que no ens han passat en cap moment. La veritat que hem jugat superbé a la final. Molt bé, molt bé. I bueno, el resultat ha sortit. Em va agradar des del primer dia que vaig jugar i cada dia més i bueno, fins al dia d'avui. És un esport que, si ho veus des de fora, no t'enganxa, però al jugar t'enganxa molt, perquè és molt amè i és molt maco. A mi m'encanta jugar. M'agrada sobretot l'ambient que hi ha, la gent, l'estar amb gent que t'apoya, que és maco, és un ambient molt maco. No hi ha molta gent per jugar, però els que hi som fam colla. En principi hem guanyat tot el que hem jugat aquest any. Ara es queda jugar a la final, que també estem classificats per jugar a la final de la Copa de Generalitat, però a veure. El Vall-llobrega va guanyar el Campionat de Catalunya de Clubs amb 384 punts i 31 bitlles, seguit del Colobrers amb 369 punts i 29 bitlles i el Benavent de Segrià amb 359 i 29 bitlles. L'equip integrat per Josep Julià, Paco Ruiz, Antonio Muñoz, Andreu Torres i Manel Aguilar s'endú cap a l'Empordà un trofeu més aquest any.